Destinem entre 90 i 100.000 euros cada any per arreglar i posar al dia les escoles, perquè nosaltres creiem que l'escola i l'educació és una funció primordial i nosaltres des de l'Ajuntament aportem tot el que faci falta perquè tant els pares com els alumnes estiguin bé. De fet, el que ens hem dedicat aquest any hem fet més de 15 actuacions, unes 17 actuacions, a totes les escoles que es pertoquen, i bueno, des de canviar finestres o arreglar per terres i patis, com veieu aquí, tota la part elèctrica renovar-la, enllumenat, etc. Tot el que faci falta. I sense oblidar que ja havíem fet l'any passat, en tot el del Covid, millorar les entrades, és a dir, què hem fet? Treure vehicles, treure aparcament i deixar unes entrades molt àmplies perquè l'accés sigui com més segur millor.